Bueno, molt bona nit a tots. Bona nit. Molt bona nit a tots. És de veres que estic així en qualitat d'entrenador de València, però d'alguna forma també en unes connotacions un poc especials, no? Soc treballador del club de fa molts anys, visc el dia a dia, soc un només de vosaltres, que visquem, que patim, que disfrutem de lo que és el València i que en aquesta situació delicada el club ha pensat en mi per a que pugui ajudar a eixir d'esta situació tan complicada que tenim, no? Per a mi és un acte de responsabilitat. D'alguna forma és un orgull que el València confia en mi o me proposa que jo pugui aportar les solucions que dins de les meves capacitats i quan parlo de mi sempre és del cos tècnic, junta la plantilla per eixir d'esta situació. És un orgull, però al mateix temps és una gran responsabilitat, perquè al fi i al cap la meva filosofia respecte al club sempre ha sigut la mateixa. Per a mi això no és ninguna oportunitat per a la meva carrera com a entrenador, ni molt menys. Per a mi jo no miro més enllà del que és a curt termini. Per tant, repeteix que és un repte que n'hi ha que fer-li front. També veig que si el club pensa en mi no tinc dubtes, donem un pas al front, perquè a més considere que puc aportar alguna solució per eixir d'esta situació. És de veres que el futbol és capritxós, és complicat i no va ser fàcil, però estem en el camí de poder millorar la situació i això no va ser un camí curt, ni molt menys. Això va ser un camí llarg, anem a tindre moments bons, moments fotuts i tenim que tots estar junt a l'equip perquè l'equip ho necessita. Jo, a vosaltres, com a representació de tots els aficionats, no us puc demanar res. Al fi i al cap portem una massa temps de situacions complicades, però sí que és de veres que ens tenim que centrar des d'aquest moment, quan ja hem vist la situació ja complicada, no? És una situació semblant a la de l'any 2008, que jo recorde que va ser la primera volta que vaig estar com a entrenador. Una situació molt difícil, a un punt del descens, faltant 5 jornades. Jo recorde que en aquell moment, una situació també molt complicada a nivell de vestidor, tenim 5 partits, 5 finals, i al final aconseguirem salvar la situació. I recorde que l'afició va veure la greu situació de l'equip i recorde quan eixíem de l'hotel que ens acompanyaven a l'estadi, el camp ple, en definitiva, eixa gent, eixe suport, eixe recolzament que tot jugador necessita per a rendir més. Jo repeteix, després de tot el que portem és complicat demanar, però també soc conscient que l'aficionat al final vol el millor per a l'equip i en moments delicats no tinc ningú dubte que va estar recolzant l'equip perquè també us puc transmetre que l'equip ho necessita. Jo veig els futbolistes entrenar, com s'esforcen, estic content, me dona optimisme que podem competir en bones condicions per a guanyar els partits, però tenim que marcar reptes a curt plaç, partit a partit, punt a punt, i això va ser llarg. I en tot aquest trajecte no tinc ningú dubte que l'afició va estar al costat de l'equip perquè la situació és prou greu i al final el que hi ha que fer entre tots és solucionar aquesta situació com a punt de partida per a seguir creixent i millorar en general tot el que és el València. Vull dir un poc el missatge general com a representació, diríem,
els jugadors els que estem empatant el dia a dia i fins a cert punt com el club vos transmet que nosaltres ens anem a deixar la pell, anem a treballar i a voltes és complicat poder veure a través del resultat final que ha hagut més o menys implicació. És difícil, jo sé que és complicat després de perdre un partit dir que els jugadors s'han esforçat. És de veres que sempre se pot fer més, però també és de veres que l'acert, que el rival també juga i que els encerts a voltes te porten a aquesta situació. En línies generals jo veig i tinc optimisme de que anem a treure aquesta situació, però també soc realista i està clar que venim d'una situació molt dolenta. El diumenge passat va ser molt important guanyar el partit per diversos motius. Primer, per els 3 punts, lògicament, però sobretot en aquests 3 punts hi ha un plus on els futbolistes més al cap són els que estan al terreny de joc, necessiten que és aquesta confiança en què al final, després d'un treball de la setmana, té la recompensa dels punts. També veure la comunió que va haver entre l'afició, que des del primer moment va estar al costat de l'equip. El futbolista ho necessita. Demanar-ho, no estem en condicions de demanar-ho, però també considera i repeteix que els que estan patint també en la grada volen el millor. Al final, hi ha que posar-se també en la pell del futbolista que té que disputar situacions en el terreny de joc en un cert grau de responsabilitat que ja la situació en si ho porta. Afegint més responsabilitat, hi ha jugador que ho pot suportar millor i n'hi ha que ho pot suportar d'altra forma. El que sí que vos tinc que transmetre és que jo moltes voltes en l'ambient de lo que és l'equip rival, de gent que parles en el futbol, ostres, València, tal, no sé què, aquestes coses, tal. Clar, la gent ve així, vol d'alguna forma dir, bueno, pues a veure si aguantem pronto, tal, la gent se posa nerviosa, comença a xiular, tal, no sé què, i al final fem un còctel ahí que és algo que te xuja un poc en contra. Bueno, pues sí, és de veres, però per això vos demane d'alguna forma que com a representants també de lo que és l'afició en general, que d'alguna forma en aquests moments tan difícils també tinguem fins a cert punt aquestes situacions. És de veres que el que té que donar el primer pas són els que estan ahí baix, és de veres, els que estem ahí baix, hem de donar el primer pas, però també jo vos transmet que l'anem a donar la cara, l'equip se va buidar, l'equip està en responsabilitat de la situació i anem a buscar un clima el més idoni en aquestes circumstàncies per a competir en garanties que l'equip va anar sumant punts, anar guanyant partits i anem a anar intentant deixar aquests jocs que de veure-los ja t'entra por de veure-los ahí baix, que la gran responsabilitat que tenim per a que l'equip no baixi a segona divisió, que és l'objectiu que se m'ha comentat. En línies generals soc optimista de que al final anem a aconseguir-ho, però sí que és de veres que no va ser fàcil. No per guanyar un partit, està fet, ni molt menys. Ha sigut molt important per les coses que us he comentat abans, però n'hi ha que seguir endavant. Anem a estar preparats també per a que això dure. Queda tota la segona volta. Considero que Mestalla té que ser un camp on té que haver una comunió en l'equip i aficionat per a sumar aquest plus que ens dona l'alient en moments fotuts del partit, perquè n'hi ha que tenir en compte que el rival també juga, el rival també competeix, n'hi ha molts rivals. És necessari estar preparats per a aquests moments i d'alguna forma vos dic que això se va produir, no va ser fàcil. També vos dic, vos repetís que nosaltres anem a donar la cara. Jo parlo amb els jugadors i es comenta sempre que al final quan tu fa el màxim preparant-se i fa el màxim i n'hi ha entrega, jo crec que la gent s'ha valorat-ho. És de veres que també va en funció de l'encert. Pareix que al final si marques el gol has corregut més. Sí, hi ha un fil molt finet
per a distingir les situacions, però el més important és que l'equip s'entregue i que al final puguem estar satisfets de que ho han donat tot i que si han guanyat, millor, clar. No sé, jo crec que ja, no sé, puc llançar este missatge. Si hi ha alguna pregunta?